d'assignatura pendent amb l'Alícia, que m'ho vam enterar que havia fet un llibre i li havien de presentar aquí a Granyena. Us presento l'Alícia, la coneixeu, l'Edgar i la Ramona. L'Edgar és de Balaguer, us coneixereu, però la Ramona és de la comarca d'Alpès, casada als Torms, i és coautora, juntament amb l'Alícia, són coautors d'aquest llibre bestiari, que avui us en faran 5 cèntims i m'ho presentaran. Sense més preàmbuls, la sala és vostra. Vinga, gràcies. Hola a tots i totes. Bona tarda. Fa molta calor i així que intentarem ser una mica breus, no? Perquè aquí això no es pot aguantar. Com molts ens coneixeu, segur que soc l'Alícia, que fa molt de temps que estic per aquí a Granyena, però en aquest cas avui no us parlaré com a Alícia, sinó com el personatge que he fet en aquest llibre. Un personatge que potser alguns de vosaltres coneixeu o n'heu sentit a parlar, que és la ginebrera. La ginebrera és un arbust que a la vall en podem trobar, no? Sovint si caminem pel tros segur que n'haureu vist, però no, la ginebrera no és només això. La ginebrera és també un ésser mític de la mitologia de la tradició oral catalana. A la nostra tradició oral tenim molts éssers màgics, molts gegants, fares, bruixes, canviaformes, que sovint els desconeixem. Les nostres tradicions s'estan perdent. I recordo la primera vegada que vaig parlar amb l'Edgar, un dels nostres autors més joves del llibre, que m'ha dit, jo no conec cap ésser màgic ni cap mitologia de Catalunya així, potser els minairons que me'ls havien ensenyat a l'institut quan feia classes. La veritat és que la idea de fer aquest llibre, ja ho veureu a poc, era retrobar-nos amb totes aquestes tradicions nostres que s'estan perdent, però alhora modernitzar-les. Abans em preguntàvem, de què va el llibre? És tot de mitologia, de fantasia, etc. Sí i no. Els personatges, la base del llibre, són tots aquests éssers màgics que us anirem explicant. Un d'ells soc jo, la ginebrera, una canviaforma, però els relats no tots són de fantasia, ni molt menys, hi ha també de ciència-ficció, però hi ha que parlen de tecnologia, hi ha que parlen de política, hi ha que parlen de refugiats, hi ha que són policials, hi ha que són d'amor. Cada autor que ha fet un dels personatges màgics que us explicarem ha agafat i ha fet la història com amb ells i ja s'ha contingut més i l'han adaptat i modernitzat en molts dels casos. En primer lloc, us volíem passar un petit vídeo, que no el passarem perquè no ens funciona el so, d'un company nostre, el Ferran, que ens parlava dels dits. Els dits, que no estan molt lluny d'aquí, de fet són de Pratdip, de Tivissa, de totes les muntanyes d'aquí baix, doncs els dits són en teoria uns gossos que els àrabs anomenaven dits, que semblava que eren com una espècie de vampirs que xuclaven la sang als animals, però que també eren canviaformes i es podien transformar en persones i tu no podies saber si eren una cosa o una altra. En el segle XIX, un dels nostres grans autors, en Ferruccio, va fer una novel·la a partir d'aquests personatges, dels dits, però des de llavors s'ha perdut una mica en la memòria de los tiempos aquests personatges que són d'aquí a casa nostra, i el Ferran en aquest cas va adaptar el seu relat amb un relat bastant ecologista, però com aquests animals, que també poden canviar per persones, doncs amb bastanta mala llet, s'ha de dir, perseguien a les persones, a homes, dones, nens, que maltractaven la natura. O sigui que aneu en compte, perquè com us dic, els fills no estan gaire lluny. Pratdip està a 4 passes d'aquí
i només que tireu un paper a terra, els dits ja s'emprenyen. I tenen molt mala llet, tots sabeu. A partir d'aquí van recollir una sèrie d'autors, en total 12, 14. Cadascú va escollir un personatge màgic de la nostra mitologia. Segur que no us heu escoltat Joc de Trons, amb dracs, El Senyor dels Anells, que surt contínuament per la televisió, amb hobbits, amb elfs, amb trolls, però molta gent no recorda que aquí a casa nostra tenim dinairons, tenim tombatossals, tenim dits, com us explicava ara el Ferran, tenim capillots i tenim menairons i molts altres éssers màgics. I la idea d'aquest llibre és recuperar aquestes tradicions. En aquest cas us presentem 3 tradicions màgiques vinculades a les terres de Lleida, que són la ginebrera, els dinairons i els capillots. Els capillots són més del Pirineu, els dinairons es troben per totes les cases pairals de Lleida i la ginebrera és només de les Garrigues. Però en el llibre, si us interessa, veureu que hem recollit tradicions orals de tot Catalunya, però no només de Catalunya, de Caldes, de Vilassar, de Barcelona mateix, però també dels països catalans. Hi ha personatges com la Balanguera o la Maria Enganxa, que són de les Illes, o hi ha personatges com la Dama Blanca, que són d'Andorra, i fins i tot en tenim personatges que pertanyen com els Guix o la Basarda, que també agafen zona de la Franja, o el Tombatossal, que és un gran gegant que precisament és de la plana de Castelló, perquè se suposa que el Tombatossal feia això, Tombatossal i va fer la plana de Castelló, i per això avui dia tenim aquesta zona de València que és una plana. Tot això amanit, com us deia, amb novel·la policíaca, novel·la d'amor, de ciència-ficció, tot plegat. Ara passaré la paraula a l'Edgar perquè us expliqui una mica el seu personatge, però abans veureu que aquí hi ha una sèrie d'imatges que representen alguns d'aquests personatges. Ara veieu les falugues, els gambosins, allò que dèiem quan era petit, anem a buscar gambosins. Doncs comptar, que els gambosins són un forat negre que quan et tragues no tornes mai més. O sigui que nosaltres anem enviant els nens a buscar gambosins. La Balanguera, com tots sabeu, la que del nostre destí, la Dama Blanca d'Andorra, és la protectora d'Andorra, els minairons. Aquests dibuixos els han fet dos il·lustradors, la Txell i el Bernat, que a mesura que cadascú dels autors anava fent el seu relat a la seva manera, interpretant cadascú dels nostres mites de la seva manera, doncs els il·lustradors també van fer una il·lustració per cada un dels personatges amb la lletra inicial de cada un dels éssers màgics. I llavors doncs aquí tenim una mica les imatges que després també trobareu al llibre. I ja sense enrotllar-me més, li passo la paraula a l'Edgar. Doncs bé, jo vaig triar els minairons perquè per ser sincer l'únic que coneixia, o potser coneixia els gambosins, els gambosins, que d'això anem a buscar gambosins que te deien als campaments. I llavors, no sé si coneixeu la llegenda dels minairons, que són unes fades, uns follets molt petitets, que quan els trobes te compleixen tots els seus desitjos, que diuen què farem, què direm, potser ho coneixeu del llibre de Pep Coll, i compleixen tots els desitjos i són molt treballadors, però també tenen la part dolenta de que si no els hi dones feina s'enfaden i et poden fer moltes malifetes, fins i tot hi ha llegendes que diuen que mataven. I jo tinc un missatge dels minairons que m'ha arribat aquí màgicament
Soc un minaire, una criatura tan i tan petita que de fet no em pots veure a ull nu. Potser amb alguna cosa d'aquelles que els humans anomenem microscopi ho aconseguiríeu, però sóc un ésser tan inquiet que no estaria prou estona quiet perquè ho poguéssiu aconseguir. De totes maneres, per què veure'm si em podeu sentir? No vaig mai sol, sempre m'acompanyen els altres companys minairons. Quan ens trobem amb algú humà afortunat, o no tant, que ens troben un canut d'agulla, sortim ràpidament, bronzint i formant un núvol fosc com les abelles, quan surten juntes d'un rus que està sent atacat i cridem, ansiosos. Què farem? Què direm? Els humans, aleshores, ens manaven les feines més difícils que els hi passaven pel cap. Sembrar collites, construir cases, tenir cura del seu ramat. Feines que al capdavall els humans trigaven setmanes o mesos fins i tot en acabar, i que nosaltres teníem liquidades en poc temps, de vegades escassos minuts. Llavors demanàvem més feina, i si no ens en trobàvem cap, acabàvem per matar el nostre alliberador i tornàvem a la nostra agulla. Hi havia altres vegades que trobàvem humans que ens manaven feines més difícils i que ens mantenien ocupats tant de temps que l'humà moria abans que l'acabéssim. Aquesta és la nostra llegenda, us la podeu creure, tant se val. La qüestió és que avui dia els humans cada cop ens van oblidant més i la nostra feina s'ha quedat més i més reduïda. Per això, com tothom, hem decidit adaptar-nos als nous temps i a les noves tecnologies i buscar una nova feina de més llarga duració, potser de caràcter més etern, i esdevenir inolvidables, humans. Com? Ho descobrireu si us infiltreu a les pàgines del bestiari. I doncs, la meva història, no us diré quin paper tenen els minairons, perquè ja seria un spoiler del final, i no us vull desvetllar la lectura, se situa en un futur apocalíptic, un futurista, on hi ha una empresa molt gran que domina el monopoli dels robots, i arriba a Barcelona al seu cap i llavors apareix un sicari que el volen assassinar, però amb aquest sicari les coses no li sortiran tan bé. I bé, me va agradar fer amb aquest relat una mica experimentar amb la forma dels relats, i podeu veure que hi ha parts que són narrativa normal, altres parts que ja es veu de seguida quan s'obre el llibre que són uns hashtags de Twitter, també una part que és un vídeo com un guió teatral, és a dir, experimento una mica amb la forma i també amb els minairons, esclar, i amb la nostra mitologia, i espero que us agradi.